No em sento especialment catòlica. M'agradaria deixar de patir com fins ara. Voldria ser capaç de ser molt mona i que ningú, però, em vulgui fer servir. Necessito molts diners per ser maca, encara que és horrible que només et mirin si ets una deessa. El problema és que hi ha molts salvatges sols i no m'agradaria trobar-me en un atzucac. Sempre em dono la culpa per ser lletja, perquè el cor no és el que es desitja. Recordo el que els teus amics et deien i és que podies tenir qualsevol. I em moro de ràbia i de pena perquè no vas voler per nosaltres lluitar. Encara que, clar, aquests són només somnis simples. Una dona que no és capaç de rebre amor, precisament pel que tu et deien, perquè pots tenir qualsevol gateta. Així que la millor opció és triar una tendresa de la qual poder aprofitar totes les carícies. Em fa molta ràbia que siguis com tots, que no hagis donat valor al que et vaig donar de tot cor. Em fa molta ràbia i sento dolor, perquè et vas confondre i vas anar a buscar-me traïció. Sé que no ets feliç amb el que vas triar, però tampoc ets capaç de fer-te càrrec del per què estic trista. Tu no entens que em vas rebutjar com si fos en un mocador un moc verd. Tant de bo tot hagués acabat de millor manera. Hauríem fet coses tan boniques.